solar abandonat de la ciutat de València apareix un dia una maleta amb 13 coloms decapitats. A la setmana següent apareix una altra maleta amb 12 gats que també estan morts. I este cas tan misteriós, la premsa, com sol fer sempre, comença a cobrir-ho, comença a donar-li cobertura atribuint aquests crims a un desconegut que es diu el majordom. Doncs bé, este cas, nosaltres, el cas del majordom, el seguirem a través de Blanca, que és la nostra protagonista. És una xica tímida, és una xica que viu sola i que té una erupció al rostre que la té tancada en casa tot el dia. Aleshores, és des de casa on segueix el cas i on nosaltres descobrirem què és el que motiva el majordom per fer aquests crims. Avui vos vull parlar de Heidi Lenin i altres amics, de Joan de Garcia. És la quarta novel·la que llegisc d'aquest autor valencià. De fet, tinc ací un esquema de totes les seues novel·les, moltes d'elles premiades. Esta, de fet, és Premi Alfons el Magnànim de Narrativa de 2018. M'agrada parlar d'esta novel·la com un trampantojo culinari, és a dir, sembla una cosa, en aquest cas sembla un thriller detectivesc en la ciutat de València actual, però en realitat amaga una altra, amaga una reflexió molt profunda que fa l'autor sobre la solitud en les ciutats. La reflexió i el tema d'esta novel·la és l'urbanisme al final i la importància que té l'urbanisme en les nostres vides, en la vida de cadascú. Els crims ocorreixen en un solar i són a través de maletes. Tot això són referències que fa l'autor per a reflexionar sobre com una ciutat que no està ben planificada, una ciutat que té buits, que està desgavellada, al final influeix en el nostre mode de vida i en la nostra manera de relacionar-nos. Blanca és una persona que està sola, que damunt té episodis violents, perquè al final una ciutat que està configurada amb buits i que està configurada com la ciutat de València en el passat de cara al benefici econòmic i que no busca el benestar de les persones, al final és una ciutat violenta, és una ciutat agressiva. I tot això ho veurem a través de la vida de Blanca i dels crims del majordom. Acabarem la novel·la preguntant-nos i descobrint qui és el majordom, però sempre amb un toc personal de l'autor, que és un misteri final que haurem de resoldre nosaltres mateixos.